La Diputació continua apostant per les emissores de ràdio locals que donen veu als municipis valencians en el Dia Mundial d'aquest mitjà de comunicació. Ja era hora que se normalitzaren aquestes ràdios, que ens expliquen el que passa al carrer del costat, encara que sabem el que passa a Nova York, però no sabem el que passa al carrer del costat. I això és el paper que fan. Per tant, som una ràdio obert i pròxim al veí del nostre poble, perquè és un reconeixement als ajuntaments que durant molts anys estem fent l'esforç de tindre una ràdio. Tan simbòlic, però una efemèride a la vegada tan rellevant com és la de donar l'importància al periodista de peu, el local. I nosaltres a l'Eliana tenim una ràdio que és emblemàtica, que la tenim més de 28 anys, Ràdio Túria, amb un mestre, Manolo Villada, que ha sigut mestre de molta gent. Y sin el apoyo, en este caso, de las administraciones, tanto autonómica como provincial, y de la Federación Valenciana, que ha creado esta xarxa, sería muy imposible, muy difícil poder conseguir seguir adelante con la radio. Més d'una vintena d'alcaldes i alcaldesses que formen part de la xarxa d'emissores municipals han coincidit en la importància de que les institucions obriguen les seues portes a les ràdios locals.